Amb el suport dels barons territorials a la butxaca, Pedro Sánchez ofereix a la resta de grups polítics consensuar la data de les pròximes eleccions generals. Hablemos, tendamos puentes para estabilizar y normalizar la vida política en nuestro país y convocar a los españoles y españolas a las urnas para que decidan con su voto el futuro que le quieren dar a su país. Ha estat durant la reunió al Congrés amb els diputats i senadors del grup socialista on els ha explicat els motius de la moció i la necessitat de desallotjar Rajoy del govern. Sánchez ha començat a contactar de manera breu i per telèfon amb els portaveus de formacions com Podem, Compromís, el PNB i Esquerra Republicana. Sánchez continua sense convèncer Ciutadans, que reitera que no li donarà suport si continua proposant-se com a candidat. Esa moción de censura que nosotros apoyaríamos tendría que ser una moción de censura en la cual el candidato no fuera ni el señor Sánchez ni el señor Rivera. I el PP continua alertant dels danys a l'economia que ha provocat l'anunci de la moció de censura. Porque está generando una gran inestabilidad en España. Está generando inestabilidad en la bolsa, está generando inestabilidad con la prima de riesgo. Els populars demanen a Sánchez que retiri la moció perquè diuen és irresponsable.